Hola a tothom. A veure, jo he triat de tots els poemes que hi havia sobre la taula, n'he triat un parell. Un primer del Salvador Espriu, un poema dur i al·legòric. És del llibre de la pell de brau, on feia una crítica de l'Espanya franquista en termes així al·legòrics i mítics de la Mediterrània. De vegades és necessari i forçós que un home mori per un poble, però mai no ha de morir tot un poble per un home sol. Recorda això sempre, Safarat. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills. Que la pluja caigui a poc en els sembrats i l'aire passi com una estesa mà, suau i molt benigna damunt dels amples camps. Que Safarat visqui eternament en l'ordre i en la pau, en el treball i en la difícil i merescuda llibertat. Aquest altre és d'una autora que escriu en castellà, Núria Parés, i és un fragment del Romances de la Voz Sola. És una mica més llarg. Esta voz que no es mi voz, con la que hablo y me río, que habrá de seguir en mí y habrá de acabar conmigo. Esta voz que no es mi voz, que está robando el sitio a esa voz que yo me sé, cantando sonidos vivos. Esta voz que no es mi voz, habrá de acabar conmigo sin que la otra voz, mi voz, pueda surgir de su olvido. ¿A quién diré mi cantar, madre, si cantar no puedo en alta voz? ¿A quién diré mi cantar? ¿A quién diré mi cantar, madre, si el cantar es quedo, porque las palabras tienen ante su sonido miedo? ¿A quién diré mi cantar? ¿A quién diré mi cantar, madre, que escuche el silencio?